La consellera de Salut, Alba Vergés, s'ha reunit aquest matí amb els alcaldes i les alcaldesses de Gavà, Viladecans, Castelldefels, Begues i Sant Climent per comunicar-los que les obres de l'Hospital de Viladecans, molt reivindicades, arrencaran aquest dilluns 16 de juliol. Després, la consellera s'ha reunit amb l'equip directiu de l'hospital i els arquitectes que efectuaran les obres per prendre nota de tots els detalls. El proper dilluns 16 de juliol s'iniciaran les obres del nou hospital de Viladecans, un centre que dona atenció als més de 185.000 habitants dels municipis de Gavà, Viladecans, Castelldefels, Begues i Sant Climent. Així ho ha anunciat aquest divendres la consellera de Salut, Alba Vergés, després de reunir-se amb els alcaldes i les alcaldesses dels 5 municipis. El primer que es farà serà traslladar les dependències de l'hospital que ocupen espais que hauran de ser enderrocats per poder construir-hi el nou edifici. Aquesta primera fase del projecte, que també afectarà el parc del centre, ja que se'n reduiran les places, està previst que estigui enllestida a finals d'any. Després, una vegada reubicats els espais afectats, es procedirà a construir el nou hospital. Seran 54 mesos d'obres del nou hospital, són uns quants mesos i a vegades és complicat compartir la feina amb les obres al costat, però tots els professionals en participació hi estan absolutament implicats i estic ben segura que també la ciutadania d'aquí i que aquests mesos passaran molt ràpid i molt bé perquè ja han vistes aquest nou hospital que serà meravellós per la zona. La superfície de l'actuació serà de 40.000 metres quadrats i les obres suposaran una inversió total de 60,7 milions d'euros.